Benvingudes i benvinguts de nou en el tercer dia de sessions. Aquesta és la primera sessió d'avui. I bé, com ja sabeu, Estutries és el programa que organitza el Centre Municipal Universitari, en col·laboració amb el Consell Insular, perquè ho tingueu un poc més fàcil a l'hora de decidir la vostra tria d'estudis. Aquest programa dura tota la setmana, ja va des de dilluns i serà fins divendres, i us podeu trobar cada dia aquí a la sala virtual. En aquesta sessió, en Tomàs Peire us explicarà el model de la UAB i per què és una bona opció estudiar allà. Us mostrarà un poc el campus i ara en Tomàs us explica. Quan hi quedin 10 minuts, per acabar la xerrada, s'obrirà un torn de preguntes i podeu deixar totes les vostres qüestions o dubtes o el que tingueu en el xat. Nosaltres ho anirem mirant i en Tomàs intentarà contestar totes les preguntes que li faceu així per ordre. Res, vos deixo amb ell, esperem que us agradi molt aquesta sessió i recordeu que teniu totes les sessions dels següents dies també per visualitzar. El darrer, si voleu veure les sessions en el nostre canal, podeu entrar en el canal de l'Ajuntament de Ciutadella on quedaran totes penjades. Res, ara sí, us deixo amb ell. Que vagi molt bé, Tomàs, molta sort. Moltes gràcies, Aina. Anava a presentar-me jo així de bon principi perquè normalment en aquestes presentacions no sempre hi ha una acollida tan cordial, no sempre perquè el sistema és un altre. Però aquí, al Centre Municipal a Ciutadella, el Centre Municipal Universitari, sempre ens tracta estupendament, són persones molt cordials. L'Aina, la Sisca, l'Emília, que és la coordinadora, amb les quals tenim la relació per preparar aquestes xerrades. Per tant, vull començar agraint les facilitats i el tracte sempre cordial i amable del Centre Municipal Universitari de Ciutadella. Com us ha dit l'Aina, jo soc un professor de la Universitat Autònoma i intentaré resumidament, perquè com fem totes les universitats que en presentem, hem d'agafar informacions seleccionades, flaixos, perquè la impressió que tingueu de les universitats sigui suficient, si més no, per situar-vos i per continuar la vostra recerca respecte a l'oferta formativa que fa cada universitat. Però aquesta xerrada d'una hora aproximadament hauria de servir per saber identificar què és, com és, on és i què ofereix la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona. He de dir que la iniciativa del Centre Municipal Universitari i dels vostres instituts i escoles de dotar-vos, de donar-vos, de facilitar-vos aquesta informació és magnífica, és molt necessària, és molt d'agrair per a nosaltres, per a les universitats, perquè tenim l'ocasió de connectar amb els futurs i les futures estudiants universitaris i universitàries i per a vosaltres perquè el fet de donar el pas que ara donareu d'acabar el batxillerat o acabar el cicle formatiu de grau superior i entrar a la universitat o considerar la possibilitat d'entrar a la universitat és molt important. No és l'única opció l'entrada a la universitat, continuar estudis a la universitat. A la universitat es poden continuar estudis als cicles formatius de grau superior, que és una opció també formativa magnífica. O es pot decidir no continuar estudiant. Aquesta última opció que comento, no continuar estudiant, no és la més adient, però podria ser obligada per les circumstàncies personals de cadascú o de cadascuna, circumstàncies familiars, econòmiques, laborals, pot haver molts motius, però el convenient a la vostra edat i havent entrat en un procés de formació, ja que ha estat molt difícil el batxillerat, el cicle formatiu de grau superior, el raonable és continuar amb la formació. I la continuació de la formació té una opció magnífica que és la universitat. Ja sabeu, perquè heu sentit segurament altres xerrades, que hi ha dos grans tipus d'universitats. Les universitats públiques i les universitats privades. Les universitats públiques es diuen públiques perquè tenen
una aportació, un finançament de l'Estat molt important que fa que l'alumnat de matrícula pagui aproximadament el 30% del cost de la matrícula real i la resta, el 70% restant, el paga l'Estat. La diferència és que a les privades, que també hi ha universitats privades excel·lents, per suposat, però la diferència és que la universitat privada es financia al 100% per les matrícules. I per aquesta raó, la mateixa matrícula, millor dit, els mateixos estudis, el mateix grau en una universitat privada o en una pública, té un valor econòmic molt diferent, molt diferent. Aproximadament la tercera part més barat costa estudiar en una universitat pública que en una privada. I això vol dir que les universitats públiques són pitjors de qualitat perquè són més econòmiques, perquè costen molt menys. No, no vol dir que tingui a veure amb la qualitat en absolut, perquè les universitats públiques finalment reben tot el que necessiten. Una part arriba de les matrícules i una part arriba, la major part, del finançament de l'Estat. Per tant, la qualitat a les universitats públiques està garantida. I a més, tenim la sort de que al nostre país les universitats són de qualitat. Són de qualitat contrastada, no perquè ho digui jo o que ho diguem els professors i professores, sinó perquè estan així avaluades. Són universitats de qualitat. Bé, doncs, feta aquesta presentació general, ara passarem a parlar ja específicament de l'Autònoma, dient que l'Autònoma és una universitat pública. És la Universitat Autònoma de Barcelona, és la segona universitat més gran de Catalunya. Hi ha una universitat més gran, que és una universitat excel·lent, germana nostra, perquè tenim molt bona relació entre les universitats, tenim molt bona relació, col·laborem, tenim grups de recerca interuniversitari, tenim graus compartits, fem activitats sovint col·laboratives i solidàries i compartides i, per tant, la relació és excel·lent. La més gran de Catalunya és la Universitat de Barcelona. No s'ha de confondre amb la Universitat Autònoma de Barcelona, que és la que ara estem presentant. Passo a projectar un PowerPoint que ens ajudarà a seguir el fil de la presentació. Esteu veient bé el PowerPoint? Aina, Sisca? Sí, perfecte. Sí? Molt bé. Doncs, un segon. Ara, si tenim sort i funciona l'enllaç, ara veurem un vídeo breu perquè tingueu també una impressió física. L'aspecte, clar, lògicament són flaixos, que únicament dura molt poc, són 2 minuts, i després continuarem xerrant. Intentem-ho. Sisca, si vols connectar el vídeo. O Aina, perdó.
Molt bé, ja heu vist que és molt breu. Tornem a compartir el PowerPoint d'abans. Saltem ja la... No. Un moment. Un moment, Ara, disculpeu. Es veu bé el PowerPoint? Sí, perfecte. Sí. Molt bé, doncs us anava a dir que si ara hi fóssim en una aula i féssim la presentació cara a cara, us demanaria què heu tret d'aquest vídeo, quina impressió us ha donat, quin pensament us ha vingut al cap. I segurament diríeu, algunes de vosaltres diríeu, doncs ens ha estranyat perquè hem vist moltes coses que no tenen, en principi, una relació directa amb la universitat. I jo us diria, doncs, no és exactament així, perquè sí que tenen relació directa. A les universitats, no a la nostra, a totes les universitats, es fan moltes més coses que les classes pròpiament dites. El mateix nom de universitat així ho indica. La universitat és un concepte molt ampli, universal, i per tant no és estrictament dedicada a la vida universitària als estudis del grau que trieu. És la part més important, però no és l'única qüestió a tenir en compte respecte a la vida a la universitat. La universitat és un moment de la vida de les persones molt ric i motivador. Nosaltres, quan anem, com ara, a fer xerrades sobre les universitats, ens agrada especialment destacar aquest aspecte, dir-vos que esteu a punt, si decidiu entrar a la universitat, cosa desitjable, d'entrar en un món molt especial, en un món molt potent, molt enriquidor, molt estimulant per a les vostres vides, que marcarà les vostres vides, però les marcarà d'una manera molt determinant, sobretot perquè accedireu a una titulació universitària que serà la que us permetrà desenvolupar-vos professionalment a la vida. I aquest és un aspecte fonamental, en el sentit de que la professió que trieu serà la professió que normalment us acompanyarà tota la vida. Però durant el període universitari fareu, els 4 anys o més que estigueu a la universitat, fareu moltes coses. La Universitat Autònoma de Barcelona té molt present aquest aspecte i es defineix com a universitat solidària perquè té molts programes de voluntariat i de col·laboració i de solidaritat en l'entorn proper, però també internacionals. És una universitat saludable i sostenible perquè està en un entorn natural preciós, que és una muntanya, la muntanya de Bellaterra, el municipi de Bellaterra, millor dit, el poble de Bellaterra, que és un entorn natural, és una muntanya verda. I dins de la muntanya verda hi ha un espai que també és molt verd, que és la Universitat Autònoma de Barcelona. I és saludable perquè té un programa de foment de la vida saludable a través de l'esport, a través de les activitats satisfactòries, compensatòries de la vida estressant que també té l'estudiant, a través del campus verd que tenim, de la informació sobre dietes sanes i saludables i adequades, i també és una universitat que es preocupa per fomentar la integració, l'atenció a la diversitat i és igualitària. Tenim un especial interès per evitar qualsevol tipus de diferència injusta o inadequada. És participativa i cultural perquè
a la universitat no únicament us formareu com a professionals de la branca que sigui, sinó que també us formareu com a ciutadans i ciutadanes. Per tant, heu de practicar els usos i els costums de la democràcia. Hi ha claustre, hi ha representants en tots els òrgans de la universitat i s'escolta molt l'opinió de l'alumnat i les propostes que fa o que fareu. És una universitat que promou l'intercanvi internacional, està oberta al món. I aquests punts que veieu en diferents colors es refereixen a programes d'intercanvi i són punts on hi ha estudiants de la Universitat Autònoma on hi van per fer estades d'estudis estudiant la mateixa carrera o grau que trien per a la universitat d'aquí, l'Autònoma en aquest cas, però van a fer una part de la formació a aquests països i ciutats que veieu assenyalats amb aquests colors a través dels programes que veieu a l'esquerra, DRAC, SICUE, Erasmus i l'Exchange Program, que facilita aquest accés al món exterior a altres universitats i facilita també, no només per a la fórmula per anar-hi, sinó també econòmicament. És una universitat que ofereix pràctiques curriculars i extracurriculars quan acabeu la carrera. Mentre acabeu la carrera fareu pràctiques a qualsevol grau d'una forma molt interessant perquè us prepararan per a l'accés al món laboral d'una manera molt eficaç, de forma que quan acabeu els estudis, sigui el grau que sigui, anar a parar a una empresa, a una institució, allà on sigui, a treballar no serà una cosa estranya, sinó que ja anireu ben dotats d'elements, de competències, de recursos per integrar-vos, per inserir-vos en la vida laboral. El campus de la Universitat Autònoma és un campus molt especial perquè és compacte. És compacte en quin sentit? Que tot està en un territori contingut d'aproximadament 300 hectàrees. Però no, aquest fet, la concentració dels diferents recursos de la universitat, que són centres, laboratoris, biblioteques, instal·lacions esportives, l'escola d'idiomes, els bars, els restaurants, el cinema, el teatre, les botigues que hi ha dins del campus, els trens i els busos que fan que la comunicació sigui fàcil, fa que el campus universitari de la UAB, que és el més gran campus compacte d'Espanya, sigui com una ciutat. És una vida similar a la d'una ciutat petita, de manera que, per exemple, d'un extrem a l'altre, ara no, el meu cursor no assenyala, el meu cursor no pot assenyalar, però des d'un extrem a l'altre, en diagonal, per exemple, des del rectorat a l'escola d'enginyeria, que són dos extrems, doncs hi ha caminant un quart d'hora. Entre la facultat de veterinària i la facultat de polítiques, de ciències polítiques, hi ha 7 minuts. I al mig hi ha la plaça cívica, que és on es fa molta vida perquè és un entorn central. Doncs, què proporciona aquest sistema de vida pròpia, aquest ecosistema universitari? Doncs que la relació entre alumnat, professorat, serveis, centres, etc., sigui fàcil i permanent. No són els centres punts aïllats que no tenen a veure més que internament amb les persones que hi viuen o que estudien en aquell centre, sinó que la relació és molt més transversal i interdisciplinar respecte a les àrees de coneixement que es poden estudiar a la Universitat Autònoma. La vida és de ciutat i, de fet, hi ha una ciutat dins del campus que és la Vila Universitària, que probablement heu sentit parlar d'ella, perquè és una gran residència. Una gran residència vol dir que té més de 2.000 places de residència en apartaments. I es viu a la vila, qui viu a la vila, millor dit, està dins d'aquesta foto que veieu del campus, doncs està com a màxim caminant a 15 minuts de la seva facultat si està a l'extrem. Però, per exemple, dels apartaments universitaris a la facultat de Medicina hi ha 3 minuts.
de la facultat de la Vila Universitària a la Facultat de Ciències de l'Educació hi ha 7 minuts, caminant. Fa que la vida sigui molt fàcil si es viu dins de la vila, perquè és una vida que es pot dedicar molt a l'estudi. No es perd temps en anar i tornar a casa i es concentra el temps en la pràctica esportiva, l'estudi, la recerca, les reunions, etc. És un aspecte que després, si tenim temps, també comentarem amb una mica més de detall. La Universitat Autònoma, que la veieu aquí representada amb un punt verd més gran, està situada fora de Barcelona, però a prop de Barcelona. Està en tren a mitja hora de Barcelona, en cotxe a 20 minuts, i està molt ben connectada. També amb aquestes ciutats que veieu, de Sabadell, de Cerdanyola, de Sant Cugat, que són grans ciutats. Per tant, està en un entorn molt potent, molt productiu, de més d'1 milió de persones en la seva conurbació. Això fa que sigui una universitat integrada en el moment de desenvolupament social que estem vivint. És a dir, hi ha fàbriques, hi ha indústries de molts tipus, hi ha centres de recerca, hospitals, escoles, instituts, que fan que l'Autònoma estigui integrada en un teixit especialment dinàmic. Ara ja entrem, això que us he dit fins ara són qüestions generals, ambientals, molt importants. Però ara ve el més important, que és què es pot estudiar a la Universitat Autònoma. Aquí veieu les àrees de coneixement. L'Autònoma té quasi 100 graus diferents, però estan organitzats en aquestes àrees de coneixement. Arts i humanitats, biociències, que ara anirem veient. Ara us anuncio que veurem pantalles com aquesta, en la qual hi sortiran els noms dels graus que es poden estudiar a l'Autònoma. Lògicament, no podrem parlar de cada grau, perquè són aproximadament 100, i fora necessari uns quants dies per poder parlar de cada grau. Però sí que veurem els noms. Els noms són prou significatius i orientatius, perquè s'identifica fàcilment de què va cada grau. La informació detallada és molt fàcil de trobar en aquest link que veieu aquí a sota, uab.cat/graus. S'obrirà, ara no ho fem perquè seria molt entretingut, s'obrirà una pantalla d'estudis i allà trobareu, clicant dins, per exemple, estudis anglesos o estudis d'espanyol i xinès, aprofitant aquesta pantalla. Doncs es desplegaran unes quantes pantalles sobre aquest estudi. Per exemple, quines són les competències que s'assoleixen en acabar el grau, quins són els factors que convé plantejar-se abans de decidir sobre aquest grau, què és el que farà falta per superar el grau, perquè potser llegint això ja dius, això no m'acaba d'interessar, me'n vaig cap aquí, cap a una altra banda. Veureu les assignatures curs per curs i dins de cada assignatura podreu saber què s'estudia a cada assignatura. La distribució per cursos, el treball final de grau, etc. Podeu accedir a tota la informació molt detallada i molt útil, al cost de cada grau també, als horaris, si són de matí o de tarda. Tot això, clicant aquí, uab.cat/graus, ho podeu trobar en pocs segons. Però ara no tindrem temps. El que farem serà anar passant les pantalles amb els noms dels graus i la nota de tall resultant de les proves d'accés, de l'accés a la universitat al curs passat. Per al curs present, al juny del 2021, es van fer les proves per entrar al curs 21-22, que és el que ara estem realitzant. Doncs aquestes són les notes de tall que finalment van donar com a resultat en el procés d'accés a la universitat. Si veieu la paraula nou al costat d'un grau, és que és un grau nou.
constantment estan sortint grans graus nous. Per què? Perquè la Universitat Autònoma està molt pendent del que la societat necessita i va generant graus nous en funció de les necessitats que detectem. Si veiem que la relació amb l'Orient, amb la Xina, amb el Japó, cada cop és més intensa, per raons culturals, econòmiques, doncs es genera un grau nou, que en aquest cas ja no és nou. Veieu aquí estudis d'Àsia Oriental japonès, estudis d'Àsia Oriental xinès, aquests graus, si no recordo malament, fa 4 anys o 5 que van sortir com a graus nous, ara ja no, perquè porten uns anys funcionant. Bé, això us ho explico perquè interpreteu les pantalles que anirem veient, que són moltes i que us orientaran sobre què es pot estudiar. Les mantindré uns segons perquè les podeu llegir, però anirem passant les pantalles perquè són unes quantes. Us recordo que la nota de tall té a veure, ho sabeu perfectament, amb el número de places i amb la nota obtinguda en les proves d'accés a la universitat. Si surt un 5, com en el cas, per exemple, aquí baix, dels estudis d'espanyol i xinès, un 5 és perquè totes les places que s'han ofert, si eren 100 places, les 100, totes les persones que ho han demanat han pogut entrar. El 5 és la nota que informa de que ningú s'ha quedat fora dels estudis, però ha entrat gent amb notes també molt altes. No vol dir que siguin notes baixes. Bé, ja hem passat a la segona pantalla. Estem en la branca de coneixement de les arts i les humanitats. Jo ara parlaré poc perquè el que espero és que vosaltres llegiu els graus perquè tingueu aquesta informació bàsica de les opcions de l'Autònoma. No totes les universitats ofereixen, ja ho sabeu perfectament, les mateixes opcions. Per exemple, a l'Autònoma no es pot estudiar arquitectura, ni es pot estudiar farmàcia. I, en canvi, es pot estudiar veterinària, que és l'única universitat de Catalunya, excepte Lleida, que ofereix veterinària. Per tant, heu d'anar veient aquestes opcions que ofereixen les universitats per ubicar-vos en aquelles que us poden interessar més. En aquest cas, veieu, filosofia, política i economia és un grau que s'estudia, el títol del qual l'atorguen 4 universitats. Per què? Perquè es posen d'acord entre elles i es distribueixen les assignatures al professorat i, en aquest cas, la Universitat Autònoma, la Pompeu Fabra, l'Autònoma de Madrid i la Carlos III de Madrid s'han posat d'acord per oferir el grau de filosofia, política i economia. Continuem, passem a una altra pantalla, encara d'arts i humanitats. En aquest cas, i en endavant, quan veieu un grau, per exemple, en aquest cas, arts i disseny, diu Escola Massana, o EINA, aquests són graus que l'Autònoma ha pactat, ha establert conjuntament amb les escoles Massana i EINA. Però en aquest cas, tot i que el títol sigui de l'Autònoma, són preus privats. Per exemple, estudiar arts i disseny o disseny en aquestes escoles val al voltant de 5.000 euros anuals, quan un grau a la universitat va de 1.300 euros a 2.400 euros. Els graus més cars es paguen 2.000, 2.100, 2.400 euros en funció del grau d'experimentalitat, laboratoris, pràctiques que poden ser molt cares i això eleva el preu, però la franja està, com us dic, entre 1.300 i 2.400 euros aproximadament. Avancem. Ara entrem en els graus
de la biociència. En aquest cas veureu que les notes són molt altes perquè hi ha molta demanda i no moltes places. Això fa que la nota de tall aparegui com molt alta. Si teniu alguna pregunta, l'apunteu i al final intentaré respondre-les. Avancem. Els graus de la branca de les ciències. En aquesta pantalla hi surt el concepte doble grau, que probablement ja sabeu què vol dir. Vol dir, us recordo molt breument, que hi ha l'opció d'estudiar 2 graus que tenen molts aspectes en comú, assignatures en comú, sortides professionals complementàries o les mateixes sortides o aproximadament les mateixes sortides que coincideixen i s'ha pensat en la possibilitat d'oferir-los de manera compacta, de forma que si ciències ambientals són 4 anys i geologia són 4 anys, si s'estudien junts es poden superar en 5 anys, en lloc de 8 anys, 5-6 anys, depèn de la dedicació de l'estudiant. Estalviant temps i estalviant diners. Per què? Perquè hi ha assignatures dels 2 graus que són iguals o similars, per tant, es fan un sol cop i es busca la manera, ampliant, normalment són matí i tarda, els graus dobles, però l'avantatge és que molt menys temps, molt més aviat, la persona, estudiant que els ha fet, pot sortir al món laboral amb els títols ja acabats, amb els graus acabats. Saltem de pantalla. Ara entrem en les ciències de la salut. Un cop més, les notes són altes perquè hi ha molta demanda. Aquests graus s'estudien en diferents facultats, però tots formen part de l'àmbit de les ciències de la salut. Passem a una altra pantalla. Encara ciències de la salut, en aquest cas en centres privats concertats amb la Universitat Autònoma. Un cop més, amb matrícules més elevades de preu. La categoria dels estudis és la mateixa, per no establir diferències que segurament no són gaires. La infermeria a l'Autònoma s'estudia a la Facultat de Medicina. En aquest cas, la infermeria es fa a l'Escola Universitària Gimbernat, però els continguts, el professorat, la categoria dels estudis és comparable. Saltem de pantalla. Entrem en comunicació, educació, turisme i prevenció. Hi ha un doble grau molt interessant, que és educació infantil i educació primària, que superar aquest doble grau permet trobar feina o cercar feina en tot l'àmbit educatiu des dels 0 als 12 anys. Per tant, és una formació molt potent, molt útil per trobar feina posteriorment. I el grau d'educació primària en anglès, molt demanat a moltes escoles, la formació en anglès. Passem de pantalla. Aquestes ofertes de grau ja són en escoles privades, com veieu. La nota de tall també s'explica pel preu de les escoles privades, perquè hi ha menys estudiants que vulguin o puguin pagar les quantitats que demanen les escoles privades. Són aquestes. I ara saltem de pantalla. Economia, ciències jurídiques, política i societat. I també hi ha dobles graus clarament ajuntats
perquè les sortides professionals són evidents i estan molt codiciades. Les empreses, les institucions necessiten persones amb una formació àmplia i diversa i els doble graus la potencien. Lògicament, són més assignatures, són més pràctiques, la formació és més completa. Passem de pantalla, ja estem acabant. Encara economia, ciències jurídiques, política, societat. Saltem de pantalla. En aquest cas hi ha un detall que és un grau, que és el dret francès i dret espanyol, que prepara per a exercir com a advocat o advocada tant a França com a Espanya. I s'estudia una part a França i una part a Espanya. I el títol està atorgat per 3 universitats, la UAB, la Université de Paris 2 i l'Université de Toulouse 1. Són 3 universitats que s'han posat d'acord per preparar advocats i advocades tant per a França com per a Espanya. Continuem. Encara economia, ciències jurídiques, política i societat. I entrem ja en l'últim bloc de graus, que és el de les enginyeries. A l'Autònoma, al campus, es poden estudiar aquestes que veieu. Hi ha una enginyeria nova, la d'intel·ligència artificial, cada cop més present i més important a les nostres vides, per bé o per mal. I després veurem les que no són graus que s'estudien al campus, sinó en escoles privades. Aquests graus són a preu públic. I la següent és l'última pantalla de graus, que és la que relaciona els graus d'enginyeria a centres privats, a preus que van entre 4.000 i 7.000 euros per curs. Totes elles a la ciutat de Barcelona. Molt bé, doncs fins aquí aquesta sèrie de pantalles que ens han apropat a l'oferta formativa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un cop més, insisteixo en uab.cat, trobareu tota la informació que necessiteu detallada. Ara, alguna informació general, ja anirem acabant. En aquest cas, podeu veure a la pantalla les opcions que hi ha de visitar l'Autònoma in person. Podeu visitar-la anant-hi al Dia de les Famílies, al Saló de l'Ensenyament. No seria veure l'Autònoma, però podeu informar-vos també de forma detallada dels estudis si aneu al Saló de l'Ensenyament, que es fa a Barcelona al mes de març, i allà estan totes les universitats. Tenim preparades visites, nosaltres anem als centres de secundària, però en aquest cas que estem ara fent, ho fem de manera telemàtica per facilitar-vos l'accés a aquesta xerrada i perquè hi ha problemes amb el tema de la pandèmia per moure'ns, i sempre podreu visitar, si voleu, el campus de la UAB entre febrer i juny, apuntant-vos en uab.cat en visites al campus. Però també ho podeu fer a través del YouTube de la UAB, en el qual trobareu molts vídeos, diferents vídeos sobre aspectes també diferenciats, variats de la UAB. Anem acabant. Les guies d'informació de la UAB les trobareu en el link que us he dit abans, uab.cat/estudis o /guies. Les podeu descarregar i també podeu demanar que us les enviïn a través d'un petit formulari que s'obrirà automàticament
us podeu apuntar i l'Autònoma us enviaria el catàleg de guies que vosaltres trieu perquè us interessen especialment. És una forma de tenir la informació de manera directa i accessible i fàcil. Què es pot fer al campus de la UAB a més d'estudiar els graus, que és el més important que fareu a la universitat? Doncs estudiar, preparar els exàmens, progressar en els estudis a les 8 biblioteques que hi ha dins del campus, entre les quals hi ha una sala d'estudis molt gran, oberta 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Podreu estudiar idiomes al Servei d'Idiomes de la UAB, aquests idiomes que veieu en pantalla, simultàniament amb els vostres estudis perquè s'ofereixen en horaris compatibles i també en format online. Moltes estudiants de l'Autònoma acaben fent, a més dels idiomes habituals, que són el català, el castellà i l'anglès o el francès o l'alemany, poden triar i trien i acaben dominant al llarg de 4 anys o de 3 o de 2, el temps que dediquin, doncs algun d'aquests idiomes que veieu en pantalla. És molt habitual que així sigui. I esport, per suposat. L'esport va unit, l'esport és cultura i va unit a la vida i a la vida intel·lectual també. Recordeu la frase manida i repetida 20.000 vegades de mens sana in corpore sano. La persona que té el cos saludable, disponible i en marxa, també té la ment de la mateixa manera i està més preparat i preparada per assumir reptes, dificultats que implica el fet d'estudiar a la universitat, que és un esforç molt elevat, molt exigent, molt interessant també i molt satisfactori. La combinació esport-estudis és una combinació molt recomanable. I ja acabem mostrant-vos la vida universitària, la que us comentava abans. I per què em detinc 1 o 2 minuts per explicar-vos aquesta vida? Perquè hi ha un grup d'estudiants, el grup més numerós d'un destí determinat. Hi ha estudiants francesos i franceses, estudiants d'Extremadura, estudiants de Madrid, estudiants de Cantàbria, d'Andalusia, però el grup més nombrós, és el grup que ve de les Balears. Crec recordar que al Quan hi ha més de 200 persones que han vingut a l'Autònoma a viure a la vila des de les Illes Balears, perquè és un destí de vida molt interessant. A la vila es viu en apartaments, a veure si està informat. Aquestes ristres que veieu de finestretes o balcons són els apartaments. Aquestes dues tires d'apartaments i aquestes també, aquesta tira d'edificis més baixos també són apartaments. Al fons hi ha l'hotel de la vila, on moltes vegades les famílies que visiten els seus fills i filles s'allotgen perquè és un hotel que està molt bé, molt agradable. I aquí a la vila hi ha botigues, hi ha restaurant, hi ha bugaderia, hi ha sales d'estudis, hi ha papereria per fotocòpies, per material d'estudi. Hi ha instal·lacions esportives, com veieu, la piscina, el camp de vòlei terra, el camp de futbol sala, de gespa. Per tant, és una vila on es fa vida. D'aquí surten els estudiants al matí per anar a les facultats o a la tarda i tornen per fer la seva vida ja domèstica. En grups de quants? En grups de 5, de 4, de 3, de 2 o d'una persona. Els preus, i amb això acabaré la meva exposició, els preus de la vila van al voltant de 300 euros en... Perdó, ha saltat el vídeo aquest que no volia que saltés, perquè és molt sensible i salta de seguida. Bé, doncs els preus que us deia de la vila van aproximadament 300 euros per plaça d'apartament compartit al voltant de 500 euros no arriba en apartament de d'ús individual. Si és apartament de 2 entre 2 persones, sortiria al voltant de 300 euros per persona. A banda s'ha de calcular el preu de l'electricitat i de l'aigua. Per tant, és un preu molt assequible
amb l'avantatge que esteu dins del campus, amb l'estalvi que suposa de desplaçaments i altres tipus de despeses. Molt bé, una mica ràpidament i condensadament, però he intentat fer-vos un flash significatiu del que és la Universitat Autònoma de Barcelona. Per acabar, us he de dir que, per acabar abans de les preguntes, us he de dir que per a nosaltres, com us deia al principi, és un plaer estar aquí amb vosaltres, animar-vos a que estudieu a la universitat, sigui la que sigui. I si és a l'Autònoma, estarem encantats, ens tornarem a veure i estarem encantats perquè sabem, ens consta, que la satisfacció és entre l'alumnat que estudia a la nostra universitat és molt elevada i els resultats d'inserció professional posterior als estudis és també molt elevat. Un bon lloc per a estudiar. Moltes gràcies per la vostra atenció, però no ens acomiadem perquè ara teniu ocasió de fer les preguntes que us convingui. Hi ha alguna pregunta? Veig que hi ha una pregunta que han fet des de Capdellavant, que diuen: podries, Tomàs, comentar els preus aproximats de la matrícula de les escoles privades d'infermeria? Sí, dic aproximadament, perquè les d'enguany, les de l'any vinent, jo crec que encara no han sortit, però has de calcular aproximadament 6.000 euros anuals. Crec que no arriba, però està a prop dels 6.000 euros anuals. Infermeria a la Universitat Autònoma, si es fa a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Medicina, està al voltant de 2.100 euros anuals. Per tant, en una escola privada, estudiar infermeria 4 anys són aproximadament 24.000 euros. Estudiar infermeria a l'Autònoma, a la Facultat de Medicina, són aproximadament 8.500 euros en 4 anys. Aquesta informació detallada la teniu al web que us he indicat abans. Vale, i ara demanen: podreu explicar un poc més el grau de Relacions Internacionals? Bueno, en primer lloc, t'aconsello, perquè ara no podíem desenvolupar-ho, però t'aconsello que obris en la pestanya de universitat.uab.cat/estudis o graus, que ho miris, perquè ja veuràs molta informació. Però el grau de Relacions Internacionals, com el seu nom indica, prepara en competències, és a dir, tota la formació universitària és per a aconseguir competències. Què és una competència? Una competència és la capacitat plurifactorial, coneixements, habilitats, recursos, experiències, destreses, etc., que la persona utilitza per afrontar els reptes de la vida. Hi ha competències personals i competències professionals. Les competències professionals de les relacions internacionals preparen per això, per desenvolupar-te d'una manera segura i eficaç en els entorns internacionals que poden ser molt variats. Poden ser des de la cultura, els intercanvis culturals, la promoció de la cultura entre països o comercials, intercanvis comercials, vendes, producció industrial, assessoraments. Molts tipus de relacions es poden establir en l'àmbit de les combinacions internacionals. Aquests estudis tenen una part molt important de llengües estrangeres. L'anglès és fonamental, l'economia és fonamental, la cultura general serà fonamental també, les competències comunicatives i de lideratge, és a dir, saber expressar-se de forma adequada, saber convèncer, persuadir en el sentit positiu de la paraula, el protocol, el saber comportar-se amb persones de diferents cultures i els coneixements propis del que són l'objectiu de les relacions,
com he dit abans, van des de la cultura fins a l'economia, al comerç, etc. Al turisme, la recreació, l'educació, tot allò que pot interessar en la relació entre països. Són orientacions molt generals, però sobretot, si us interessa algun estudi determinat ja, o uns quants, entreu, que descobrireu molts elements que us poden ajudar a prendre la decisió complicada i molt substancial, vital, de la tria que fareu de la professió per a la resta de les vostres vides. Més preguntes? De moment sembla que no hi ha cap altra pregunta, però bueno, jo us animo que els proposeu ara, que ara és el moment, que el tenim aquí i ens ho pot resoldre tot. Així que, bueno, si ho esteu comentant a classe, agafeu algú que ho escrigui i que ens ho passi per el xat. Estic apuntant al meu correu electrònic per si algú vol fer o alguna voleu fer alguna consulta posterior, que estaré encantat de respondre. tomàs.peire@uab.cat. Però si teniu alguna pregunta encara, aprofiteu. Deixarem un parell de minuts per si algú s'anima i si no, tancarem la sessió. Mentre ho penseu, llanço una idea de reforç d'una cosa que ja he dit referent als intercanvis, als estudis fora de la universitat. Aneu a la universitat que hi aneu, considereu, és un consell, molt seriosament la possibilitat d'estudiar un temps fora de la vostra universitat. El mateix, si algú tria psicologia, doncs ara mateix jo tinc un estudiant, jo soc professor de Ciències de l'Educació, tinc un estudiant a Melbourne, a Austràlia, un altre a Jyväskylä, a Finlàndia. I tenim estudiants per tot el món. Quan tornen aquests estudiants, la vida els ha canviat. La perspectiva del món, la seva impressió de persona humana en el globus terraqui, en la Terra, és diferent. La perspectiva ha canviat. I la cultura ha obert finestres impensables, a banda del benefici de millorar l'ús de l'anglès normalment, perquè és una llengua, ja sabeu, és vehicular en molts països, a banda d'això que és molt important, i de progressar en la seva titulació, perquè el que està estudiant a Melbourne està estudiant psicologia que li servirà per a la superació del grau a l'Autònoma. No està dedicant un temps que després haurà de recuperar. No, ja està progressant. Doncs, bueno, hauríeu de sentir-lo parlar encantat. Per tant, si teniu ocasió, i el més adient és fer-ho a tercer o a tercer i quart o a quart. Als últims cursos ja teniu una formació molt sòlida dels primers anys i anar a l'exterior a continuar estudiant és més factible i inclús és més profitós, perquè podeu treure més aprenentatges i els canvis són més consolidats quan ja teniu una formació prèvia sòlida. Bé, tant com el parèntesis dels viatges i dels estudis a l'estranger o a altres parts d'Espanya, perquè també es pot demanar anar a estudiar. Tinc un alumne magnífic, vull dir que és molt potent com a alumne, que s'ha anat a fer els 6 últims mesos de carrera a Extremadura. I parlem sovint per Zoom i està feliç de conèixer la cultura d'allà i persones noves, una forma de parlar diferent, de fer les coses diferents, a prop de Portugal també. Per tant, els viatges, importantíssim. De fet, ara demanen com funciona el programa Erasmus. Sí, el programa Erasmus és això que us deia, que es tracta d'anar a estudiar a una altra universitat, però als mateixos estudis. Quan un estudiant demana aprofitar la beca Erasmus, doncs el professorat coordinador d'Erasmus li busca, l'estudiant diu a quina universitat vol anar o a quin país vol anar. I el coordinador Erasmus o la coordinadora li busca la universitat més adient, a no ser que l'estudiant vulgui anar a una específicament, i pot anar. I li prepara el seu
currículum, les seves matèries que haurà de fer en l'estada en aquella universitat. Per tal que quan torni ja tingui fetes les assignatures que hauria fet aquí a Catalunya, a la UAB. De manera que hi ha una combinació entre el desig de l'estudiant i l'opinió acadèmica del tutor o la tutora. I la combinació de totes dues dona com a resultat un intercanvi, una mobilitat, que es diu, la mobilitat Erasmus. Respecte a això, pot triar l'estudiant anar un semestre o un semestre primer o un semestre al segon o tots dos semestres, normalment del quart curs del grau. De manera que marxa a principi de curs i torna amb el quart curs ja acabat en un altre país. Se li fa la convalidació amb les notes que hagi aconseguit allà en Alemanya, a Holanda, a Grècia o allà on sigui i acaba la carrera, en aquest cas, o ha de continuar estudiant perquè ho ha fet el primer semestre i encara ha de cursar aquí el segon. Així funciona. Es demana una beca, la beca és variable, no sé dir-te ara quan seria la de l'any vinent, però no és una beca molt elevada. O sigui, s'han de posar diners, tot i que els estudiants poden treballar, perquè les universitats que acollim estudiants, si demanen feina, procurem trobar feina per a l'estudiant també en altres països. Vale, demanen també si a la pàgina web es poden veure els llocs per fer intercanvi. M'imagino que també va una mica amb els interessos de l'estudiant, però supos que deu tenir ja algunes marcades. Sí, per suposat, però ara és aviat encara, no? Per suposat que es pot trobar, però el més adient és esperar estar dins de la... Perquè se m'ha oblidat dir que la mobilitat Erasmus va per nota d'expedient. És a dir, no pot anar tothom allà on vol, perquè depèn de les places demanades. Si per anar a Roma hi ha quatre places, quatre possibilitats, i demanen 5 persones, hi haurà una que no podrà anar. I aniran les 4 que tenen millor nota mitjana en el seu expedient acadèmic fins al moment d'anar a Roma. Però si a Roma hi ha 4 places, hi ha 3 estudiants que volen anar, els 3 podran anar. Per tant, dependrà de la demanda, com tot, de la demanda de l'opció de places i de la demanda que hi hagi. Heu d'entendre una cosa, que a partir d'ara, ja amb les proves de selecció, entreu en un món competitiu. Competitiu, jo crec que en el sentit positiu de la paraula. Competitiu no excloent, perquè normalment tothom troba el seu encaix, però competitiu perquè el que més desitges no és assolible automàticament pel teu propi desig, perquè segurament el teu desig pot coincidir amb altres desitjos d'altres persones. I en aquest cas, el que vols fer, la beca que vols aconseguir, la mobilitat Erasmus que vols aconseguir, la plaça en l'especialitat universitària dins dels estudis hi ha especialitats. Per accedir a l'especialitat que sigui dels estudis corresponents al grau triat, hi ha competència. I la competència com se soluciona sempre, i l'única manera, és per expedient acadèmic. A partir d'ara, les vostres notes, les vostres qualificacions obriran portes o no. Per aquesta raó és molt important que entreu a la universitat, que feu el batxillerat amb el màxim ímpetu i dedicació per aconseguir les millors notes. Perquè aquestes notes, a banda, i que és el més important, que són coneixements, responen als coneixements que haureu adquirit, i per tant, això és el més important, haver après moltes coses, però a la vegada té una conseqüència secundària també molt important, que és la vostra targeta de presentació, el vostre carnet de presentació per accedir a llocs. I igual que ara està el passaport Covid, no pots entrar si no tens la pauta de vacunal completa. Doncs no pots entrar perquè tens una nota d'expedient baixa. Hi ha persones que la tenen més alta. Tenen preferència a les persones que
s'han dedicat més, han tingut millor resultat per la raó que sigui, normalment perquè han estudiat més i, per tant, tenen aquesta entrada més fàcil en molts llocs. És un consell que us dediqueu a fons des del primer dia a estudiar. Sentireu satisfacció personal i professional, però a la vegada tindreu més opcions per moure-us en la teranyina, en el laberint, en els recorreguts universitaris, que hi ha moltes opcions que van a partir de la nota d'expedient. I ja per tancar la sessió, si Sí. vols, la darrera pregunta. Sí. Creus que les mencions que ofereix cada pla d'estudis és una qüestió prou important per decantar-se per uns o altres estudis universitaris? Sí, per suposat. Però abans m'he enrotllat un poquito i no he acabat la resposta. He de dir, havia començat a dir que per la mobilitat Erasmus espereu a estar dins de la universitat, espereu a fer un any, 2 anys, i llavors tindreu més clar les opcions que hi ha, perquè poden variar, poden anar canviant, les opcions que hi ha i els interessos que a partir dels coneixements adquirits teniu respecte a la formació professional que anireu a completar en un altre país. Per tant, ara és aviat, espereu a que estigueu ja en marxa, sigui la universitat que sigui, i que hagueu avançat en els vostres estudis. Respecte a les mencions o les especialitats, és importantíssim. La primera part de la formació sempre és generalista. Des del punt de vista de la professió, s'han d'aprendre moltes coses i tothom les ha d'aprendre. Pràcticament no hi ha optativitat. Però a partir de tercer curs, tercer i quart curs, entra el concepte d'optativitat. Per què? Per la mateixa raó que us deia ara que espereu a triar un possible destí Erasmus o arreu del món, perquè Erasmus és una beca europea, però hi ha beques per tots els 5 continents. Podeu anar, si voleu. I l'especialitat, de la mateixa manera que us deia abans, que val la pena esperar, també es pren la decisió de l'especialitat cap al final perquè ja teniu la formació bàsica compartida i suficient per situar-vos professionalment. Llavors és el moment de dir què és el que més us interessa, us atreu, veieu que hi ha més projecció professional, us veieu treballant en el futur i de les mencions o especialitats que s'ofereixen podeu triar una. També hi ha l'opció en molts graus de no agafar una opció, una menció, sinó continuar amb assignatures de caire general, molt interessants també, o agafar d'aquí i d'allà assignatures de diferents mencions. Les fórmules són molt diverses, però poder triar una especialitat més benvolguda, més atractiva per a cadascú i cadascuna, doncs és una opció excel·lent per orientar els estudis de forma també inclús més motivadora. Molt bé, Tomàs. Jo crec que, si ho veus bé, podríem deixar la sessió aquí. Jo estaria aquí un parell d'hores o 3 més, si voleu, tranquil·lament, però bueno, entenc que tindrem opció de tindreu altres coses a continuar. fer. No, crec que tenim també altres vies per poder fer totes les consultes que necessitin, no? Vull dir, al final tu has posat el teu contacte, també tenen el centre municipal universitari, on tenen atenció directa i també per correu o per xarxes. No sé, jo crec que ha estat una sessió molt completa i que realment segur que surten possibles estudiants de la UAB, tant per com has explicat els graus i que és una oferta molt ampla, com pels Erasmus i per el campus, que també ens l'has venut molt, molt bé. Res, si voleu conèixer l'experiència d'un estudiant, aneu a veure el vídeo d'en Joan Vinent, de la UAB, que ens explica de primera mà perquè està encantat amb aquesta universitat. El podeu trobar a les nostres xarxes, @cmu @cmu_ajciutadella, a Instagram. Bé, a tots els assistents, moltes gràcies per haver participat d'aquesta sessió. A en Tomàs també moltes gràcies per la seva ponència. I només un incís. Ens han arribat missatges de que els correus amb l'enllaç arriben a spam, amb l'enllaç de les sessions. Si coneixeu qualcú que no hagi pogut rebre l'enllaç o ha tingut problemes, reviseu la carpeta de spam del vostre correu, per favor. Res, a banda d'això, crec que ja està. Ens tornem a veure aquí a les 12 per seguir amb la segona sessió del dia, que és de la Universitat de València.
Bueno, moltes gràcies. Digue'm, Tomàs. Sí, jo volia acomiadar-me agraint un cop més al Centre Municipal Universitari per l'oportunitat que s'ha donat d'estar amb tots i totes vosaltres i us desitjo sort en la decisió, sigui d'estudiar a l'Autònoma o a la universitat que sigui, en la decisió, en la tria de grau professional que feu per continuar els estudis el curs vinent. Moltes gràcies per la vostra atenció i bona sort. Que us vagi molt bé. Moltes gràcies, Tomàs. Que vagi bé. Tancam sessió. A vosaltres. Adéu. Adéu.